crida a la solidaritat. Avui estàvem parlant que era el Dia Internacional dels Trasplantaments, però en general una de les ONGs més conegudes i sens dubte que fa una tasca més important, ho saben tots vostès, és la Creu Roja. Cada vegada necessitem més trajes, vivendes, menjar, tot tipus d'ajudes. I és una pregunta òbvia, però, Maria, tu que estàs ahí en la Creu Roja d'Alacant, és obvi que les condicions de la crisi estan fent empitjorar encara aquestes circumstàncies. Les condicions de moltes persones estan empitjorant. Per a que ens fem una idea de les persones, els usuaris de Creu Roja, un 40% aquest hivern, ara no ho notem perquè ja ve la calor, un 40% no han pogut encendre una estufa en tot l'hivern i un 26% no poden menjar amb proteïnes un mínim de 3 vegades a la setmana. És prou gràfic, les dades. M'acompanya Lídia, ella és la coordinadora local de Creu Roja a Alacant, i m'agradaria que ens digueres quina és la situació, què vos ha fet reaccionar de esta manera, fent una crida d'emergència a la societat. Pues realmente la situación es muy grave, es una situación ante la que nos estamos encontrando personas que vienen cada día a Cruz Roja con muchísimas necesidades, familias con todos sus miembros en paro, personas mayores que tienen familiares a cargo, jóvenes en desempleo, personas paradas de larga duración, infancia que está en hogares pobres, y ante esta situación pues Cruz Roja ha decidido hacer un llamamiento para que la población ahora más que nunca colabore con nosotros para poder ayudar en todas estas necesidades. I arribem a un punt d'un col·lectiu especialment vulnerable. Estem en la ludoteca de Creu Roja. Sí, para nosotros además es uno de los proyectos más bonitos, es uno de los objetivos ahora para Cruz Roja, la infancia en situación de riesgo, y esta es la ludoteca que me gustaría que conozcáis. Bueno, de fet, Creu Roja, gràcies Lídia, anem a entrar. Creu Roja ha vist com un 36% més de xiquets feien ús de les seues instal·lacions. Alejandro és el director de Creu Roja Joventut i m'agradaria que ens contares què detecteu, quines necessitats i com treballeu així en la ludoteca. Vale, fundamentalmente nosotros trabajamos con niños que vienen de familias sin recursos, entonces pretendemos sobre todo educarles en valores, pretendemos apoyarles en todo el tema escolar para prevenir el fracaso escolar, porque no siempre los familiares tienen tiempo para dedicarles en todo este trabajo, y sobre todo también trabajar el ocio y como parte de los niños que son, y sobre todo también intentar darles unas meriendas saludables para que por lo menos lo que es la tarde, la merienda la tengan cubierta en ese sentido. En alguns casos veieu necessitats nutricionals inclús en els xiquets. Incluso hemos detectado eso, por eso hemos elaborado unos packs de meriendas saludables con unos zumos, unos bollos, algo que sea sano, también sobre todo fruta también, para que ellos se vayan por las tardes con esa merienda. Molt bé, moltes gràcies. Aquí estem parlant de que, segons l'últim informe, 2,2 milions de xiquets necessiten ajuda. És un dels col·lectius que més està patint la crisi. Formes d'ajudar davant d'esta crida d'emergència social que fa Creu Roja, n'hi ha moltes. Estem accedint a la zona de teleassistència. Des d'ací s'ajuda per telèfon a gent que té el seu dispositiu en casa, però des d'ací també fan crides a la solidaritat. Per exemple, si tenim a les voluntaris de teleassistència, potser reben una cridada a casa on els diran coses com les que està comentant Ana. Por la crisis, pedimos colaboración a los ciudadanos. Buscamos nuevos socios colaboradores y también tenemos a la venta nuestra lotería del sorteo de oro. En estos momentos... Formes d'ajudar. Es pot fer col·laborador, es pot fer voluntari, poden inclús comprar la loteria. És una solució. Formes d'ajudar n'hi ha moltes. Creu Roja necessita voluntaris i necessita molta ajuda. En total, necessiten recaptar, segons les previsions que han fet, 30 milions d'euros, 4 d'ells només a la Comunitat Valenciana, per a fer front a tota aquesta gent nova que ve a demanar la seva ajuda. Moltíssimes gràcies, Mariejo. Esta tasca que fan estos voluntaris de la Creu Roja, la veritat és que no té preu, estan ahí treballant i és de forma voluntària. Gràcies, Mariejo. Arriba el moment de...